Heu vist les imatges de Severina d'en Toni Chano xerrant de l'ADN, de que no s'ha fet res, que no se fa res, volia donar una explicació del que s'ha fet en l'ADN, perquè també ahir en el plenari d'ahir també va dir que no s'havia fet res. I jo sé que ell va anar a visitar el tècnic de medi ambient, sé que va anar a visitar el medi ambient durant 2 dies seguits perquè li informés del que s'havia fet. No sé com és que va sortir dient que no han fet res perquè el tècnic de medi ambient supos que li ha dit el mateix que s'informa que m'ha fet això. O sigui, que no crec que li hagi dit que no han fet res. Bé, el 2018 van treure el concurs aquest de l'ADN, no? Allà on aquest concurs optava d'un parell de fases, no? D'un parell de fases. Allà on aquesta empresa mos ajudava a implantar-les, no? Perquè, per exemple, la fase 0 era la modificació de la desordenança reguladora, de la nostra ordenança que tenim, de tenència d'animals. Claro, tot això du una feina, de redactar-la, de fer consulta pública per veure si hi ha al·legacions, dur-la a plenari... Bé, no, tots els temes burocràtics hi ha, que això, a lo millor, aprovar una ordenança són 7 o 8 mesos, o 9, del moment que tu ja tens ordenança en marxa. Durant aquest temps que s'esteia publicant i que s'esteia aprovant aquella ordenança fins que la van poder aplicar, doncs s'ha anat fent feina també, s'ha anat fent feina. Perquè, per exemple, han fet xerrades al teatre, a la policia i a l'hotel. Després també hem editat fulletons informatius, cartells a l'entrada de l'Ajuntament i la policia local, jornades d'assessorament i formació de la policia humana nostra i personal de neteja dels carrers. Hem fet difusió en furgonetes, identificant les zones allà on teníem més incidència de lo que són els excrements d'esxanc, tipus cementeri, tipus el carrer que va cap al polígon industrial... Són allà on teníem realment un problema gros, perquè el cementeri, jo no sé si era un puesto, allà on hi anava tothom. I crec que els resultats s'han notat una barbaritat, perquè ara tu te'n vas al cementeri i no en trobes d'excrement damunt les ceres. Just el lletrero que diu que aquí hi ha control d'ADN, doncs la gent ja s'afrena un poc, no? Després, també... bueno, xarxes socials i tot això. Després van començar en la segona fase, que és la campanya de recollida de mostres de sang i salta el cens genètic, el cens genètic. Nosaltres el cens que hem de fer l'Ajuntament no és un cens de tots els que hi ha a dins el nostre terme, de moment. Nosaltres hem de fer un cens nou genètic que és municipal, perquè aquesta ordenança és municipal de Son Cervera. El que és l'autonòmica del microxip, ja se'n saps, 2.400 anys a Son Cervera. Nosaltres hem fet un filtratge, 2.400, fent un filtratge que han dit a partir del 2005 quan de xans s'han microxipat en el nostre terme. Se mos ha enviat una relació de 2.400 xans. Hem fet del 2005 perquè un xà pot durar 14, 15 anys, 13, n'hi ha qualcun que dura més, és veritat que n'hi ha qualcun que dura més. Però, clar, aquí tenim un problema, no és que hi hagi 2.400 xans, és que potser d'aquests 2.400 han de llevar els que són morts, perquè la gent no dona de baixa el xà. La gent no mos dona de baixes ja. Mos hem d'anar a compte que hi ha xans que tenen els 15 anys. Has dit tot, dins la llista venien xans de l'any 98. Nosaltres hem fet el filtratge de 2015. Intentarem, doncs, potser, intentar xerrar amb la gent, que telefonant per aquests telèfons, que hi ha molt de xans que tenim el número de telèfon del propietari, per veure si aquest xans ja és viu o això. Després tenim que els xans que hi ha fora vila, no han de passar a l'ADN. Els que són de guarda o de pastors i tot això, no han de passar a l'ADN. Què passa? Que nosaltres ara van subvencionar els 300 primers xans que van fer-se la prova de la sang i tot això per entrar el cens genètic que tenim i, de moment, hem entregat 264 de bitllet de descompte, que hi van a veterinari amb aquest bitllet de descompte que els surt per la meitat de preu, la prova de l'ADN. Ara, de moment, dins el nostre cens en tenim 222, perquè, clar, va gent a fer la mostra de sang i això se'n va a Barcelona. I l'empresa aquella que fa la prova de l'ADN, pues, després, així com se va arribant la sang i tot això, pues, va entrant dins els cens que tenim en el nostre municipi, a Son Cervera. Que, de moment, dins el nostre cens, ja que ja tenen la fitxa en tot, n'hi ha 222. Ell diu que no hi ha cens.
l'entrevista que va fer, que va xerrar amb el Jorobina, diu que no hi ha cens. No sé d'on ho ha tret, perquè s'ha de dir que això és un informe que m'ha fet jo, el tècnic meu, que és en sóc que va xerrar ell. Ara estem pendents, hi ha hagut una pandèmia, les empreses ho han passat punyetero, aquesta empresa també ho ha passat malament. Per què? Perquè, clar, el personal que tenia no podia sortir al carrer, molt de temps amb això, quan teníem estancament i tot això, no podia sortir al carrer, doncs va passar malament. Però el que són aquests 14.000 euros d'això, estan justificats. Aquesta empresa no va cobrar els 14.000 euros sense haver fet la feina. Aquesta empresa va cobrar la campanya informativa de detecció de necessitats, formació del personal i un projecte d'ADN, la fase 0, va cobrar 8.000 euros quan va acabar aquesta fase. Després ha anat cobrant, segons, ja de 100 anys que anaven a fer l'ADN, ha cobrat la feina aquesta de fer la prova i d'això. L'ha cobrat per pas, ha cobrat. O sigui, ara, de moment, ha cobrat, són 200 anys. El primer 100 anys, 2.900 euros, i el segon 100 anys, 2.900 euros. Ara falta els altres. Bueno, i dels 22 que tenim, també ha cobrat 533, perquè també es veu que té falta de líquides, però m'ha dit si mos podria presentar la factura d'aquests 22 anys, li van dir que sí, que podria presentar-la. Però que se fa feina. Què feim ara? Nosaltres ara havíem de treure, han de fer un concurs de servei. No podem fer un contracte de dir, te pagaran 18.000 euros perquè mos has de fer les proves d'excrements, perquè no pot ser un contracte de dir, jo t'ho 18.000 euros, no. Ho hem fet d'una manera, que ara ho hem estat estudiant i tot això, i és que, per exemple, farem un contracte de servei que mos digui, ja de prova d'ADN valdrà 100 euros. Que aquests 100 euros, quan ja fem el xar que faci excrement i d'això, damunt d'ordenança diu que el xar que faci un excrement al carrer i el s'aculli, i si sabien que és aquest cas, haurà de pagar una multa i la prova d'ADN. Què passarà? Que aquesta empresa, si pues, cobra, si fa 10 proves a l'any, cobrarà 1.000 euros. Si en fa 100 proves a l'any, en cobrarà 100.000. Però ho pagaran els propietaris del xar, no ho pagaràs l'Ajuntament, perquè us recuperarem en la sanció i la prova. El que d'altres haurem de pagar a l'empresa, perquè potser la sanció això tardarà més en arribar al propietari, perquè les sancions no van directes, les sancions als xans. Han d'obrir un expedient dur, un papeleo impressionant. Que és que jo també estic mirant la manera de poder prohibir, de poder multar directament. És que directament, com un cotxe, un xar d'un microxip. Per això la llei hauria d'enviar, és que quan un xar surt al carrer i fa un excrement, se l'hauria multat directe. Directament al propietari, o directament al propietari, el nom del que està el microxip. I jo me'l volia explicar això perquè toc en Toni, pues, fa una bona posició, però també crec que quan se va informar un puesto, després no ha dit que no feien res. Perquè no és vera, no és vera. I res, moltes gràcies per la vostra atenció. Molt bé.